Gracias por estar aquí, todo el mundo. Tengo el gran placer de entregaros a dos personas fabulosas del Explorium. Y no sé casi nada del Paul. Entonces él va a terminarlo, pero lo que sí sé del Paul es que no hay nada que no pueda hacer. Entonces, si tienes algún problema o alguna idea que no lo tenéis fijo, hablar con él, porque muchas de las ideas que lo que habéis visto esta mañana salió de él. Digo, ¡ah! ¡Podemos hacer esto! ¡Oh! Y si Antón dice, me gustaría hacerlo, pues lo hace. Y la Claudia, lo que sé es que es docente y que está haciendo el máster y que le encantan los nudos. Entonces, si tenéis nudos, algún nudo que le queréis enseñar, eso es lo que queréis. Allá vosotros, estoy... I'm looking for muchas veces. Moltes gràcies per la presentació. Comencem. Sí, vinga. Vale, doncs tenim dues formes, no?, que són les més famoses de la jornada, crec jo. Estava bastant clar que quines serien. Hi hauria una, no?, que seria l'esfera, que ha estat durant tota la jornada acompanyant-nos, no? I una altra banda, mira, ja ho tenim aquí. Ah, mira, perfecte, si ho mulles molt millor. L'esfera ha estat allà tot el dia, no?, i suposo que hi hem estat donant volta, voltant d'aquesta figura tan curiosa. Després, l'altra que tenim és la coneguda com a... Ui, aquesta és una mica... Ui. És el cercle. El cercle ha estat tot el dia aquí, no? També hem estat parlant àmpliament. Aleshores, bueno, tu hi ha propietats que t'agradin del cercle i de l'esfera. Justament el cercle i l'esfera tenen propietats que comparteixen. Per exemple, fan que la superfície de l'esfera o el perímetre del cercle sigui mínim, no? I aquesta propietat és que és molt xula i de fet per això estem aquí, per això i a les bombolles. Aquesta propietat és brutal, però a mi hi ha una altra propietat que m'agrada encara més. A mi la propietat que m'agrada és la de la potència d'un punt. No sé si aquesta la coneixeu, és una propietat brutal. Que el que t'està dient és que, per exemple, si jo tinc un punt aquí, no?, i aleshores traço una recta que passi per aquí i una altra recta que també passi per aquest punt, aleshores aquesta distància multiplicada per aquesta distància em dona exactament el mateix que aquesta distància multiplicada per aquesta distància. Això estava bastant xulo. Però, clar, o sigui, a mi m'agrada encara més... Ui, quin desastre, això. Deu passar aquesta pissarra per ara. Tenim una altra, no?, que és que si jo tinc aquí el cercle i... Clar, podria triar, per exemple, aquest punt d'aquí. Aquesta propietat es segueix complint. Però igual és una bogeria, perquè què m'està dient? M'està dient que si tinc aquesta recta d'aquí i... Aquesta recta d'aquí és brutal, perquè aquesta distància multiplicat per aquesta distància em dona un número, no?, que li direm A o li direm X, no? I aleshores, què vol dir? Que aquesta distància multiplicada per aquesta distància mateix, perquè tenim que estar dues vegades al mateix punt, em dona també x, el qual vol dir que si jo vull trobar un punt de... O sigui, si jo vull trobar la recta tangent a aquesta circumferència que passi per aquest punt, doncs simplement agafo això, calculo aquesta distància, ho multiplico, em dona en aquest cas z, i aleshores faig l'arrel quadrada de z, i tinc que, si faig una circumferència que tingui de ràdio la arrel quadrada de z, resulta que és tangent per aquí. Aquesta propietat està guapíssima, no? O sigui, una manera de trobar rectes tangents. Aleshores, vosaltres teniu propietats preferides de les circumferències o de les esferes? És un moment de compartir aquestes coses que ens agradin. A veure, en teniu de preferides vosaltres? Puc dir, la que us agradi. No sé, abans jo crec que hi havia algú que li agradava molt l'arcapàs. O... En teniu alguna? Blanco inscrit, a mi m'agrada el que és el doble de la horizontal, el trobo divertit. Sí, no? La de que... Sí, si tinc aquí, que aquest angle... És això, no? Que aquest angle és el doble que aquest. Sí. Aquesta és brutal. Algú no vol compartir alguna altra? Bueno, seguim, perquè en tenim una que a nosaltres m'encanta. Cuidado que tenim la teva aquí darrere. Tenim una que és la nostra preferida de totes. O sigui, és una...
És que és molt que forta, la comparteixen l'esfera i la circunferència. Quina és? És que les dues són formes d'amplada constant. Què vol dir això, Clàudia? Mireu, farem el cas en dues dimensions i llavors explicarem com passar-lo en tres dimensions. Una forma té amplada constant, sí, sempre que tracem dues paral·leles tangents a la forma, encara que siguin així, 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 en qualsevol direcció, sempre aquestes dues paral·leles estaran a la mateixa distància. Això podem passar també en tres dimensions, imaginant-nos que tenim una forma, si posem plans, en qualsevol plans tangents, també estaran a la mateixa distància. I justament el cercle ho compleix i l'esfera també compleix, que són formes d'amplada constant. Això està bastant xulo. Aleshores, ja tenim algunes propietats de les circunferències, de les esferes, i tal, sobre l'amplada constant, que té bastant a veure amb el títol del taller. Aleshores, ara podríem, us donarem un parell de propietats que ja aquesta alçada segurament coneixeu sobre les bombolles, sí. I a partir d'això començarem a investigar alguna coseta, sí? Les dues propietats que volíem comentar és, en primer lloc, que si jo faig, a veure, vaig a mullar una miqueta aquí, si faig una bombolla aquí sobre, les parets de la bombolla arriben al pla que l'estan tallant sempre a 90 graus. Això és una bona propietat, que de fet, si us hi fixeu, aquí també es compleix. Sí? Cada vegada que hem posat coses aquí dins, s'ha complert, que arriben a 90 graus. Per això aquí bona tenim propietat. Un cilindre. Exacte. No? I després tenim una segona propietat, que la podem fer, ah, mira, podem fer amb això, no? Que seria que sempre, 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 aquestes parets estan llenant 120 graus, no? O sigui, vull dir, aquí podem començar a posar més bombolles. I sempre aquests angles són de 120 graus. Això està bastant bé. Aleshores, porteu fulls, bolis, aquestes coses? Sí, no? Sí. Va, doncs anem a començar a investigar una figura en particular, us sembla? Anem a fer una prova. Què és? Ho tornem a sucar, perfecte. Sí, així, molt bé. Vale, abans de fer-ho, us vull explicar, és que un dels objectius per mi d'aquesta jornada és, a part d'aprendre coses sobre bombolles i de com fer activitats amb bombolles, també que tothom es pugui atrevir a fer-les, no? I per atrevir-nos a fer-les necessitem els materials. Aleshores, us volia comentar una mica els materials que estem utilitzant, com estan fets. Aquest material és molt fàcil de fer. Tu agafes dues plaques de metacrilat o d'algun plàstic o així, agafes un taladro, els forades, primer et marques els punts, els forades, i després aquests són cargols, que posen el cargol, per l'altra banda poses femella, i si li poses superglue o així, encara millor, perquè si no es van desajustant. I amb això ja tens aquest material. Sí? Un detall, que és secretillo, és que convé que els cargols siguin finets, perquè si no, si són molt gruixuts, no fan contacte les làmines de sabó quan arriben al cargol, i aleshores ja deixa de complir-se els 120 graus perquè no ha de complir-se, no estan en contacte. Sí? Aleshores ja sabem que aquest material està bastant bé. I tenim aquí el que ja coneixem, no? Que és el punt de Fermat, clar, ens ha tocat la tercera franja, ja ho sabem de sobres, i aleshores ho compliquem una mica, que és que fiquem una bombolla aquí. Veieu la forma? Tenim una forma una mica curiosa. Aleshores, ara el que es tracta és que vosaltres, amb la gent de la vostra taula, teniu 3 minuts per intentar caracteritzar el millor que pugueu aquesta forma, intentar definir-la el millor possible. Sabem, sí? Que és una bombolla i amb les normes que... Exacte, però a més us donem una norma més. Sí? La norma més que us donem, que aquesta, hem de confessar, que no és una cosa, que és una cosa que quasi que sabem del cert, però que no la podem afirmar del tot, sí? Però que quasi que la sabem del cert, és que això és una altra circunferència. Sí? Ja està. Amb això teniu 2 o 3 minuts per intentar veure el millor possible que és aquesta forma, amb tot el que sabem, ja. Aleshores, de pas, el que podem fer... Com ho deixo? Sí.
Bueno, depèn de si lo vas a descriure. A veure, anem a posar-vos per aquí. Bueno, la taula més llunyana començarem. Nosaltres en posarem una aquí així també. Eh? Per aquí han descobert que a dins hi ha un triangle equilàter, que és una bastant important. Que si tengo claro es que cada curva del triángulo es un pedazo de círculo. Sí, sí. Però això és una mica que veiem. Pot ser que ho sigui, però no ho sé. Se puede construir así. A veure, què heu descobert? Què esteu pensant per això? Seguim? Sí. Bueno, us queden 10 segons per tenir-ho. Mira. Espera, no és la més gran. I és diferència de centre en el punt de formatge. Però pot ser que sigui arriba. Tu creus que aquesta circunferència al centre és aquest? No pensat, jo que veig que no. És molt més petit. Vale, va, seguim. Anem a intentar resoldre aquest problema, us sembla? Quines coses heu descobert? A veure si això ho allunyem una mica, serà encara més gran, no? A veure, ara això és una mica massa gran. Ai, és la mateixa, és una tota de circunferència, el que passa que el país és que ells són vale. Quines coses heu descobert? Hem descobert algunes coses, no? Quines són? Hem dit que aquí tindríem, no, per la simetria que s'està generant, seria, se suposa que aquí tenim un triangle equilàter. Vale. Després també tenim que això són 60 graus. Vale. També tenim que, clar, on s'ajunten aquest punt, tenim que això són 120 graus, això d'aquí també són 120 graus, i això d'aquí també són 120 graus. Aleshores,
si des d'aquí fins aquí hi ha 120 graus, quants graus ens queden fora del triangle? 30 i 30. Aleshores, si fora del triangle n'hi ha 30 i 30, aquí són 30. El qual vol dir que aquest angle d'aquí és de 90. Si aquest angle d'aquí és de 90, què tenim? Que és el radi, no? Perquè una altra propietat de les circumferències, que aquesta és brutal també, és que tots els radis fan 90 graus amb el punt que toquen de la circumferència. Per tant, aquí tenim 90 graus, això és una altra circumferència que té aquest radi d'aquí. Bastant bé. Per tant, tenim que això és una altra circumferència en centre aquí, aquest és un ordre de circunferència, el centre és aquí, i aquest d'aquí, aquí. No? Bastant bé. Aleshores, això ens dona més propietats. El triangle de Roló, no? Anem a intentar construir-lo amb el GeoGebra, també. A veure... Anem a posar. Com es construiria un triangle... Digues, digues. Que hem vist aquesta forma i alguns aquí que heu dit que era un triangle de Roló, no? Llavors, el triangle de Roló està definit d'aquesta manera que acabem de veure, que és fent un triangle i amb els tres punts fer arc de circumferència amb el radi al costat del triangle. Vale, o sigui que ara de fer un arc de circumferència que tingui el centre aquí, no? I ara la GeoGebra funciona en antihorari, per tant, va cap aquí, centre aquí, el GeoGebra funciona en antihorari, per tant, ve cap aquí, i finalment l'últim arc de circumferència. Hem aconseguit el nostre triangle de Roló. Està bastant bé. Aleshores, per aquí hi havia alguns que ja coneixeu alguna propietat d'això, no? Quina propietat té el triangle de Roló? Endavant, endavant. Que té amplada constant. Per què té amplada constant? No ho sé. Ho mirem en el... Jo crec que podem mirar un petit gif que ens ho mostri una miqueta. Però abans de veure que té amplada constant... Bueno, anem a veure primer que té amplada constant, no? Mireu. Digues, digues. Primer de tot, qui era Franz Roló? Era un enginyer alemany que va fer diverses màquines amb diferents formes, i una de les formes que va estudiar va ser aquest, precisament, el triangle de Roló. Llavors, si us hi fixeu, sempre està tocant a totes les parets, no? Tant horitzontalment com verticalment. Què vol dir? Que encara que giri, sempre té la mateixa amplada. Això una mica és per definició, o sigui, quan l'hem construït ja dèiem que quan anéssim d'un vèrtex a tot el costat, la corba contrària, sempre hi hauria la mateixa distància que també d'aquí a aquí i també d'aquí a aquí. Llavors, sempre, a mesura que ho vas girant, sempre té la mateixa alçada. Exacte. Agafem quin sigui el punt de recolzament i funciona. Vale, i aquí comencem a veure més imatges. La del mig vindria a ser exactament això, no? Però ens diu una cosa molt xula. Exacte. A més de que tota l'estona té la mateixa amplada, també, si us hi fixeu, quan roda dintre d'un quadrat, no arriba a fer el quadrat sencer, o sigui, fa com un quadrat amb les vores arrodonides. Llavors, hi ha un taladro que es va fer, o sigui, que serveix per fer quadrats d'aquesta forma, que es fa amb el triangle de Roló, perquè precisament quan gira deixa aquesta forma. Exacte. I això és bastant xulo, però és que el fet de que deixi aquestes cantonades així obertes serveix per més coses. Bueno, abans de res, clar, sí, per exemple, serveix... Hi ha motors que funcionen utilitzant el triangle de Roló. Aquest motor d'aquí no és el cas, aquest em sembla que és el motor Wankel, que funciona amb una barreja de compressió i després també hi ha ignició. Aleshores, clar, hi ha motors... Els motors de cotxe poden funcionar de dues maneres diferents, no? Hi ha motors... A veure... Hi ha motors que la seva manera de funcionar seria que tu tens la benzina i aleshores quan l'encens generes tota l'energia. Però després hi ha altres motors que funcionen d'una altra manera. Hi ha motors que funcionen a dièsel. El dièsel com funciona? Funciona a compressió. Sí? Aleshores, aquí
No és el cas, de fet no hem aconseguit trobar l'exemple, però tenim constància de que hi ha motors que el que fan és que si tu poses el dièsel aquí, clar, s'està comprimint fins que peta, i l'error aquí es genera l'energia. Igualment, aquests són motors que són molt poc eficients, per tant, el triangle de rodó per això no és una bona idea. I per últim, hi ha una altra propietat del triangle de rodó que té amplada constant, però que jo la vull explicar també, que és una tapa, és una tapa que tapa, com dic jo. Què vol dir que tapa? Que quan tu tens una tapa, tens un forat i tens la forma, no, que deixa el forat. Llavors, què vol dir que tapi? Que quan tu tanques el forat mai es pugui escapar. Quin és el problema del quadrat? Creieu que tapa o que no tapa? Que no tapa, no? Com heu dit, per què? Perquè pot passar? I adéu. Imagineu-vos una claveguera que us cau, tot un desastre. El triangle, què creieu que passa? Tapa o no tapa? Tampoc. També pot passar per l'altura. I què us sembla? El cercle tapa o no tapa? Sí, el cercle sí, perquè com que és d'amplada constant, aquest... S'enganxa just, sí. No? Sí, sí, sí. En el triangle ens passava que l'altura és més curta que un dels costats. Per tant, si posem que la projecció sigui l'altura, no? Si ho intentem passar així, doncs fixeu-vos, l'altura és més curta que el costat. Per tant, pot passar tranquil·lament variant. Sí. Llavors, què fem? El triangle de rodó també ho podríem fer, no, aquí, Pol? Sí, després ho descobrirem. Vale, després ho farem i així veurem com funciona la supertalla de la base. Vale, aleshores... Ara ja hem vist algunes propietats del triangle de rodó i ja arriba l'hora de que treballeu una mica més. Us hem posat aquí tres preguntes i per tant teniu tres minuts. Quina és la relació entre l'àrea i l'amplada del triangle de rodó? Quina és la relació entre el perímetre i l'amplada del triangle de rodó? I quin és el centre del triangle de rodó? Sí? Aquí recordem que tenim un triangle de rodó d'exemple que podem mirar. I ja sabeu construir-lo, també. Anem a posar-lo. Hem vist la relació perímetre-amplada. Quina és la relació entre el perímetre i l'amplada? Àrea amplada, perímetre amplada, i quin és el centre? Quan el mateix perímetre és com un cotxe, el mateix és el triangle. Del centre del triangle. Sí, però aquí, com que tens els angles, és igual. Bé, busquem. Ho dic per l'última pregunta. La relació entre l'àrea i l'anchura. A veure, com aneu per aquí? Si heu d'escollir algun entre el perímetre o l'àrea, millor que el coneu, el perímetre amplada. La relació perímetre amplada és més interessant. Sí. La relació perímetre amplada és més interessant. Començant per la de perímetre, llavors si ja es volen motivar. Us podeu saltar l'àrea. És un sisè, no? I tenim tres? Tenim tres, que és la mitja. Que és l'amplada. L'amplada és l'amplada de l'amplada. No ho havia vist mai. Clar, hi ha un tercer. No,
però sí, sí. I com ho hauríem fet amb la relació amb l'amplada, ho diré més de... Home, sí, és preciós. Sí? Vale, va, anem a resoldre. He vist que per les taules ja no tenim bones idees de com resoldre això. Aleshores... Vale, anem a començar pel més difícil. El més difícil és l'àrea, oi? Clar, tenim aquí el nostre triangle de Rolló. Pum, pum, pum. Això d'aquí li podem dir A, no? Perquè és l'amplada. Aleshores, l'àrea del triangle de Rolló, com la podríem calcular? Podríem fer, per exemple, si hauríem calcular l'àrea d'aquest sector de cercle. L'àrea d'aquest sector de cercle. Sí, no? Com ho faríem? Seria pi r quadrat, o sigui, pi a quadrat ens donaria l'àrea de la circunferència. Pi a quadrat, però només volem agafar un sisè, no? Per tant, entre 6. Però això tenim 1, 2, 3, i després hem de treure dues vegades el triangle del mig, no? Per tant, seria multiplicat per 3, i després treure-li dues vegades el triangle del mig. El triangle del mig té base A, altura, aquesta és més difícil, no? Seria A per sinus de 60, i això ho volem treure, quant... ah, dividit per 2, i això ho volem treure quantes vegades? Dues vegades. Ja anem directe, no? Bueno, va, ho posem. Aleshores, de tot això, què ens queda? Ens queda 3 pi entre 6, que seria una meitat de pi a quadrat. El sinus de 60? Arrel de 3. Molt bé. Arrel de 3 partit per 2 multiplicat per al quadrat. Bueno, això ho podem simplificar, però no queda especialment maco. Està bé. Hem trobat... Bueno, hi ha l'arrel de 3, hi ha el número pi, hi ha bastants números xulos. El que hem fet superxulo és que hem calculat aquesta àrea, no?, amb composició i descomposició en un moment. Exacte. Ara anem a calcular el perímetre, que això és el xulo. Perquè el perímetre, clar, tenim... Ho fem, eh? Que tenim aquesta de circunferència d'aquí, seria 2 pi amplada dividit entre 6, però n'hi ha 3 d'aquests, multipliquem per 3 aquí directament, no? Però a més ho volíem fer respecte a l'amplada. A veure, 3 per 2, 6, 6, ah, ja... Preciós! El número pi estava aquí amagat. Vinga, vinga, Anton. Aquí hi ha el triple pi. Hi ha, exacte, perquè està fet en fusta de pi, perquè hi ha el nombre pi, i perquè si divideixes el perímetre per l'amplada, també és pi. Però ara ha arribat... Ha arribat el moment de trobar-li el centre. Heu trobat el centre? Sí. Sí? Heu trobat el centre o no? El centre del triangle, però clar, és que hi ha molts tipus de centre al món, no? Ja, abans ens han estat fent bromes, ens han trobat el centre, l'incentre, el circumcentre... Ara volem trobar el centre de rotació. El centre de rotació. Volem trobar, clar, si això té amplada constant, igual que una circumferència, la circumferència pot ser una roda que va girant variant o com si fos un cotxe, i volem que... I si vas pel carrer sempre... Exacte. Al mateix lloc. El meu dit no es mou. Aleshores, com podem fer perquè el nostre triangle de Rolló rodi i posar-li un eix en el qual rodi? Podrem fer-ho? Com ho podríem fer? Mireu, tenim un problema. Sí? El problema el veiem aquí clarament. Que quan això està rodant per aquí, el que seria el centre del triangle equilàter està aquí pujant, baixant, anant cap... No, i el que fatal. El que és molt xulo és que no es veu gaire bé perquè és molt petitó, però la forma que deixa no és un cercle, són quatre trossos d'elipse.
Sí que és curiós. Aleshores, com podem fer per tenir un pal que nosaltres el deixem allà i que sempre estigui a la mateixa altura a mesura que el nostre triangle de rodó vagi avançant? Doncs mireu, ara anem a fer una miqueta de geocebre, perquè és molt curt. Aleshores, tenim aquí el nostre... A veure, no puc fer mirant cap a vosaltres tot això. Bueno, tenim aquí... Parles tu i jo faig. Vale, la Jutge Omedric i tal. Sí? Vale, doncs tenim aquí el nostre triangle de rodó i, clar, quan està sobre aquest punt, aquí rodant, al centre de l'alçada, on està? Si aquest fos el punt que està més a dalt en aquest moment, estaria a la meitat de distància entre aquest punt i aquest punt. Vale, doncs anem a marcar-ho. Ho tenim. Aleshores, tenim una eina que és boníssima en el GeoGebra. No sé si la coneixeu, la del lloc geomètric. El lloc geomètric podem escollir, que l'hem d'anar a buscar una mica més cap a l'esquerra, crec. Jo és que sempre faig el traç. Vale, i aleshores el volem veure el lloc geomètric d'aquest punt a mesura que anem canviant aquest, perquè aquest punt hem definit que estigui dins d'aquest arc de circunferència. Doncs vinga, anem a marcar-lo. Imagineu-vos durant 2 segons que creieu que sortirà. 3, 2, 1. Oh, està xulo. Anem a fer el mateix amb tots els altres punts. Vinga, va. Aleshores, quina forma acabarà sortint quan la Clàudia acabi de passar per tots els punts? Ui. A veure. Però i aquestes formes? Aquestes... Quina forma és aquesta? Una de circunferència, no? També, que té el radi de la meitat de l'amplada. Vale. Però és que quedarà preciós, perquè al moment en què s'ajunti... I... Dóna-li a joc geomètric. Això o a Crova Killer? Ah, no, no, perdó, m'he equivocat, tio. Ah, hem de fer el comís. No sé si l'has explicat, eh? Ah, sí, sí. Sí, sí. Control Z. Bueno. No. No. Molt bé, ho tenim. Aleshores, això ha quedat xulíssim, ha quedat d'aquesta forma, tal, i ara clar, si poséssim un pal allà, això és una mica difícil d'imaginar. Aleshores, ara us volem donar un recurs que, bueno, ara jo tinc entès que estan donant molts diners a totes les escoles i instituts per tenir material tecnològic, per tenir impressores 3D, talladores làsers, coses així, no? Aleshores, estaria bé saber utilitzar aquestes coses. Doncs mireu, ara... Així ja... Vale. Aleshores, anem a utilitzar aquestes propietats. Sí? Tenim aquí, anem a treure... O sigui, ara el que farem és... passar del GeoGebra a la talladora 3D, d'acord? Llavors el que hem de fer primer és deixar la figura neta, o sigui, deixar només el que volem retallar. Que en aquest cas hem tret totes les figures que ens molestàvem i hem deixat només el tetraedre i el centre. I ara el que s'ha de fer... És que mireu, això és una meravella, perquè és superfàcil. Tu has dibuixat aquí el que tu vols tallar, i ho deixes ben preciós, no? I com fem ara per poder tallar-ho? És que això ho podeu utilitzar per qualsevol creació que feu al GeoGebra. Sí? Qualsevol objecte que creeu,
el podeu transformar aquí en la realitat i el podem manipular-ho molt fàcilment. Tenim aquí la nostra figura i aleshores simplement anem aquí i diem descargar como i de tots aquests formats escollim en SVG, sí? Que és en vectorial. I aleshores, com que es guarda les equacions de les corbes que has fet i tot això, ho descarregues. I a veure, aquí teníem uns dibuixos d'abans, hem de borrar-los. Això és el programa de la impressora. Exacte. Que es diu... Aquest és el programa de talladora làser, que és Lightburn. Aquest és un programa que és de pago, però n'hi ha altres de gratis. Igual pagues una vegada i ja està, i no és massa car. Aleshores, agafem el nostre arxiu i directament el portem aquí i ja ho tenim, ja ho podem tallar. Aleshores, això ho podem fer. I ara, anem aquí, què passa? Que s'ha guardat el fons blanc. Doncs vinga, anem a treure-li el fons blanc. Li traiem el fons blanc, li diem en grup i amb això ja li podem borrar el fons blanc. Fora. I ja està. Això ens ho col·loquem a baix de tot. I direu, oi, no, però és que si hem de comprar fusta, no la trec. Exacte. I ara fem un tros de cartró. I ara, bueno, si algú té ganes d'apropar-se o el que sigui, simplement el posem aquí. Sí? No sé si es veu alguna cosa. Ara quan comencem a tallar ho deixa de mirar, perquè no ho de mirar res. Però mentrestant, simplement el tenim aquí, el tenim a l'altura que toca, encenem la màquina i aleshores, quin tamany volem? Vinga, anem a fer-lo una mica més gran. A veure, ara ens dirà com de gran queda això. Ai, a veure. Perdó. Stop. Mai havia passat això. Encara estem a la versió gratuïta. Doncs mentre en Pol acaba de mirar això, farem una cosa. Heu vist com hem construït el triangle de Roló? Doncs ara, d'aquí teniu més metraquilats aquests, perquè vosaltres mateixos investigueu a veure si trobeu més formes que siguin de pla de constant o de Roló. Mira, allà ho estan intentant. Super! Doncs aquí teniu... Agafeu, aquí n'hi ha diferents. Teniu allà sabors que esteu més endarrere, els que esteu aquí davant us podeu aixecar i a veure si en trobeu més. Teniu aquí palletes també. Teniu... Ah, ja, perfecte. Teniu... Ens tots. Quan tot el que teniu... Agra... I ara us portaré més. Què, us atreviu o no? Què creieu per aquí? Quines són les nostres hipòtesis? Funcionaran tots, no? Ai, és una altra mateix? Sí. Vale, pantalla. Sí, sí. Una de les més, no? Sí, sí. Bueno, ja ho tenim aquí, això. Sí. Podeu? Me'n feu o no? Sí. Molt bé, molt bé. Vale, ho aturem un segon, sí, i anem a provar. Sí, ara si donem aquí, ho talla i ja ho està tallant. D'acord? Aleshores, ara aquí està passant per sobre la figura i a poc a poc ho va tallant i en un minut tindrem el nostre triangle de Roló que podrem provar. D'acord? Aleshores, a partir d'això es generen noves preguntes. Sí? Aleshores, aturem un moment això del sabó i després tindrem joc lliure. Aleshores, mentre això s'està tallant, anem a fer-nos alguna pregunta més. Ara aconseguirem que giri. Però, clar, quan tenim un triangle de Roló girant per allà, pot fer
moltes coses, no? Aleshores, la pregunta seria, quan el triangle de Roló està girant, quina forma fa el punt verd aquest a mesura que va girant per aquí? Sabríeu descriure-la? Us podeu imaginar? No sé, jo crec que tenim la sort de que no es veu suficient per... perquè hi ha un spoiler. Algú té alguna intuïció? Clar, aquesta corba, a mesura que el triangle de Roló va girant, el vèrtex que ara mateix està baix, segueix tot un camí. Quin és aquest camí? Com el podem descriure? Mireu. És molt curiós, no? Perquè hi ha una part que és totalment plana. Sí, comença pujant, hi ha una part plana i després torna a baixar. Però comencem a pensar, a veure, com, quan comença a girar, està passant per tot aquest arc de circumferència. Llavors, aquest punt forma part de la circumferència i va girant, per tant, quin és el recorregut que hauria de fer? Sabeu quin és? Hi ha una forma, una corba... Com? Semicercle. Exacte, sí. Anton. Quan tu tens una circumferència rodant i un punt marcat, estàs seguint un camí que és el conegut com a cicloide. I aquesta és una corba que té unes propietats brutals de les quals podem parlar un altre dia. I l'Oriol sap també. Molt bé, per tant ja tenim definit el primer tram, no? Que és el, quin tram és? D'aquí a aquí. O sigui, quan tot aquest que fa aquest voltant fa... una cicloide. Llavors, pensem que llavors passarà per aquest punt i... Sí. I aleshores estarà girant... Que és el contrari. No, perdó. Clar, digues. Tindrem un cop... O sigui, això està girant, no? Aleshores, un cop ja ha passat tota aquesta part pel terra, ens trobarem amb que el vèrtex està a terra, no? I aleshores estarà girant sobre el seu vèrtex. Aleshores, aquest punt d'aquí, quina forma fa si estem girant sobre un vèrtex? Si estàs girant sobre un vèrtex... Un arc de circumferència, no? El tenim allà girant sobre un vèrtex i aleshores fa un arc de circumferència, que seria des del punt 4 fins al punt 6, per de circumferència. I un cop ha acabat de passar pel... ha acabat el vèrtex, mireu, ja ho tenim aquí, tenim aquí el nostre triangle de Roló, l'hem fet bastant xulo, no? Sí? Us agrada? Mireu. Sí? Aleshores, bueno, ara anirà rolant. Quan està girant, què tenim? Que ara estarà girant sobre el costat oposat, oi? Espera, me deixeu un moment. Que estàvem mirant aquest vèrtex d'aquí, no? Quan està girant sobre això, tenim que va formant la cicloide. Quan arriba a estar aquí, aleshores ja està fent arc de circumferència. Però quan està recolzant-se sobre aquest costat d'aquí, tenim que aquest punt és el punt més alt tota l'estona. Per tant, com que tenia amplada constant, a quina altura està? Al radi. I aleshores tenim aquesta recta. Què passa després? Digues. Ah, vale, 5 minuts, anem fatal. Vale, però això no ens ho podem saltar, perquè clar, avui és l'aniversari de Leonardo da Vinci, i Leonardo da Vinci va ser una de les primeres persones a fer la projecció octant del mapa mundi, i la projecció octant el que consisteix és que tu tens la teva esfera, no?, i la parteixes en 8 parts. La semiesfera superior, el casquet superior, la parteixen en 4 parts iguals, que són triangles esfèrics, i el quatre triangles esfèrics a la part de baix. I per representar-ho, què va utilitzar? Triangles de Roló. Brutal. O sigui que tenim que Leonardo da Vinci, al segle XV, ja estava utilitzant els triangles de Roló. Brutal. Aleshores, tenim 5 minuts, jo crec que podem seguir, no? Vale. O què? Expliquem el que faríem ara, o què? Sí. O sigui, a veure, us hem posat aquesta pregunta, no? O sigui, tu dius de seguir la pregunta o passar de la pregunta? Bueno, explica la pregunta, fer-ho doncs directament. Doncs vale, us donarem la solució perquè no tenim temps d'investigar, d'acord? Però això és molt guai, investigar, veure què passa. I clar, tenim... Algú ha intentat de bufar de quatre, per exemple?
I el de 5? Un de 5. Per què creuen que amb el de 5 podria ser que sí? Anem a resoldre, no va resoldre, perquè si no... Tenim un de 5? Sí. Tenim el retolador, o l'he perdut, ja. Aquí el retolador. Mireu. Amb el de 4, jo crec que els podem explicar els polígons de Rouleau. I així passem. Vale. Aquí tenim els altres polígons de Rouleau. Sí, els polígons de Rouleau es construeixen de la mateixa manera que el triangle de Rouleau, que és posant el compàs amb la punxa a un vèrtex i després fent una certa circunferència. Aleshores, aquí tenim un triangle, però si comencéssim amb un quadrat, clar, també ho podríem fer, no? Perquè punxaríem aquí i no sabríem què fer, no? Però en canvi, si comencéssim amb un pentàgon, punxaríem aquí i sí que sabríem què fer. Faríem així, no? I aquí el mateix, i en tot és igual. Per tant, aconseguiríem polígons de Rouleau amb les bombolles? Sí o no? Taula, aconseguiríem polígons de Rouleau amb les bombolles? Sí o no? Sí. Doncs no. Ho sento molt! Tenim una norma! Quina és la regla? 120 graus! Clar, això que ens passava amb el triangle, que aquí tinguéssim 120 graus, ens passa amb alguna altra? Per tant, l'únic polígon de Rouleau que podem fer amb bombolles és el triangle de Rouleau. No són omnipotents, però no passa res, perquè són molt xules igualment. Ui! Ara està el Leonard Euler! Ostres, Anton, també ha aparegut. Sabeu per què ha aparegut Leonard Euler avui? Mireu. Després que Leonardo da Vinci estigués utilitzant els polígons de Rouleau, resulta que Leonard Euler es va dedicar a estudiar el que ell anomenava els orbiforms, sí? Que són figures que també tenen amplada constant. I ens mostra que hi ha moltes altres maneres de fer figures d'amplada constant. Aquí, per exemple, ho fa utilitzant la involuta d'un deltoide. Un deltoide és aquesta forma d'aquí que es crea d'aquella manera d'allà. Sí? I tenim aquí el deltoide. Aleshores, si nosaltres fem córrer un pal per aquí i aleshores és com que es va recolzant sobre el deltoide, però mantenint la recta tota l'estona, el punt aquest, quina secció segueix? Segueix això. Això és un triangle de Rouleau? No. No és un triangle de Rouleau, és una altra forma que també té amplada constant. Sí? I aquí faríem el mateix, però un pal més llarg. Sí? Aleshores, mireu, aquí podeu veure com roden amb amplada constant. Fenomenal. Una pregunta. Sabeu quina és la relació perímetre-amplada d'aquestes formes d'aquí? Per totes les formes, les figures que tenen amplada constant, la relació perímetre-amplada és pi. És boníssim això. Aleshores, bueno, brutal. Passaria el mateix en tres dimensions? No ho sé. Jo crec que no tenim gaire temps de descobrir-ho. Jo no entenc que no és un triangle de Rouleau. Vale, perquè mira, en el triangle de Rouleau tindríem que posaríem el pal aquí, no? És que ara m'agradaria veure-ho més lent. Però posem el pal aquí i fem flash. Sí. Però t'hi fixes que el pal està rodant sobre el deltoide? Sí, està com rodant sobre el deltoide. Aleshores la forma ja canvia. Deixem una pregunta oberta i és l'última que fem, d'acord? Ara ho hem fet amb dues dimensions, però què passaria amb tres dimensions? Sí. Vale. Què creieu que passarà en tres dimensions? Què sortirà aquí mig? Això és un tetraedre? A veure. Anem a provar a veure si ens en sortim avui. Això és un invent que també us podeu fer vosaltres. Fixeu-vos. Tinc un vapor d'aquests que ara la gent fuma. Sí? Em podeu comprar sense nicotina. I un tub. Aleshores, com que quan nosaltres xuclem està entrant l'aire per aquí, si en comptes de xuclar, nosaltres directament bufem per aquesta banda, el fum surt per aquí.
Per tant, ja podem omplir bombolles de fum, tothom ho pot fer. I sense fumar. Aleshores, quina és la pregunta, Clàudia? Aquesta forma que hem fet és en pla de constant? En sèrio. Quina forma és, primer de tot? Quant de temps tenim? Zero temps? Menys 5. Menys 5? Vale, doncs us ho expliquem. Aquesta forma és un tetraedre de Ruló i em sap molt greu comunicar-vos que no és una forma de pla de constant. Ostres, és un taller de formes de nombre constant. Si us penses la presentació, hi ha llavors això. Aquí hi ha un GeoGebra on explico el punt que falla, no? De fet... El podem dir quin és el punt que falla? Sí. Mireu. Gràcies a l'Enric que ens ha deixat aquestes... Mira. Està fet el tetraedre de Ruló, que això són casquets d'esfera, amb centre al vèrtex oposat. Llavors, clar, ens assegurem que és una forma d'amplada constant sempre que toqui vèrtex i casquet. Però clar, hi ha un problema, que és que a vegades el posem així i toca aresta amb aresta i aquí és on és més de l'amplada que tindríem. Molt bé. I això... I no és tan fort perquè només hi ha, per cada aresta, només hi ha una aresta que no toca, aquella aresta. I és amb aquelles amb esquetes. I això, que ho podeu fer un GeoGebra fàcil com això i veure, o sigui, això amb els alumnes podeu agafar, fem el GeoGebra ràpid, ostres, ja ho hem demostrat amb el GeoGebra. I llavors us dieu, ostres, doncs com ho podem arreglar això? Doncs hi ha el tetraedre de Meissner, que fa és allargar una mica el tetraedre així i fer un arc per arreglar-ho, o llavors ja és un tetraedre esferofon, que és fer com l'envolvent d'unes quantes esferes, i així també és un tetraedre, bueno, esferofon, que és simètric. Si feu clic en aquest enllaç, ho podreu veure. Sí. Però és que aquestes són una mica xungues. En tenim una més fàcil. Que és... A veure... Si sí, ara... Jo ara li tragués el de Sonsil del boli i ho clavés per aquí, i faig girar... Això, tinc una superfície de revolució, que la tenim aquí, que què passa? Des de sí que té amplada constant. I això us ho deixem per pensar a casa, per què passa. Sí? Aleshores, amb això, jo crec que ho tenim, no? Sí, moltíssimes gràcies. I...